tancament de l'Acadèmia Militar de Suboficials de Talarn pot arribar a suposar que el 15% de la població activa del Pallars Jussà es quedi sense feina. Aquesta és una de les moltes xifres que s'han posat damunt la taula en la reunió del Consell d'Alcaldes que avui ha tingut lloc. Hi ha assistit la subdelegada del govern Imma Manso, que ha assegurat que defensarà a Madrid el manteniment d'aquesta infraestructura, atesa la seva importància social. Els alcaldes del Pallars Jussà han equiparat avui l'hipotètic tancament de l'Acadèmia de Talarn, el que suposaria la paralització del centre de l'empresa SEAT del Baix Llobregat, perquè tant en un cas com en l'altre tot plegat suposaria que fins al 15% de la població activa d'aquests territoris es quedessin sense feina. Al Consell d'Alcaldes que avui han celebrat també han parlat de la despesa que Talarn suposa per a defensa, que és només el 0,004% del total del seu pressupost. I nosaltres, com a primeres institucions que som de la comarca, som els ajuntaments, creiem oportú que havíem de prendre un acord i ratificar-lo aquí. La nostra preocupació i la inquietud que hi ha aquí a la comarca pel possible tancament de l'acadèmia. Esperem que es quede en possible. Això, des de nosaltres, ens fa molta por, no? Sospitem i per això hem fet el manifest aquest i ens ratifiquem amb tot el suport a que l'acadèmia continua oberta, per tot el contingut social i econòmic, evidentment, que comportaria això. La subdelegada de govern que ha assistit a aquest Consell d'Alcaldes ha assegurat que defensarà a Madrid la continuïtat de l'acadèmia, atesa la importància social d'aquest equipament. Jo aniré a Madrid a parlar precisament d'aquests arguments que són bàsics i que jo crec que se tenen que tindre en compte precisament per les característiques d'aquesta comarca, que no és una comarca del Pirineu, de l'Alt Pirineu que té el seu turisme, ni és una comarca de la Plana que té la seva indústria, és a dir, és una comarca que depèn molt essencialment de l'Acadèmia de Talarn, i això és el que jo vull transmetre a Madrid. El Consell d'Alcaldes del Pallars Jussà ha aprovat a més una moció en defensa de la continuïtat de l'Acadèmia Militar de Talarn.